Ubicat és un projecte d'ubicació de patrimoni a l'Empordanès impulsat des de l'àrea de turisme del Consell Comarcal de l'Alt Empordà. Tothom que ha visitat aquesta comarca sap que és un indret excepcional, no només pels seus paisatges, sinó també per la seva riquesa natural i artística. L'Empordà és una regió on han convergit milers d'històries en un emplaçament idíl·lic des de l'edat antiga fins a l'actualitat. Ubicat és un recorregut sense precedents per les nostres terres. En una mateixa web hi trobareu els principals emplaçaments per visitar la nostra comarca, totalment documentats. Els podràs localitzar al mapa i descarregar-te'n la informació. En el cas de Castelló d'Empúries, Ubicat ha documentat la Basílica de Santa Maria, el Call Jueu, el Centre Històric, el Convent de Santa Clara, l'Ecomuseu Farinera, el Palau dels Comtes, l'Església de Sant Joan Sescloses, el Museu de la Cúria Presó, l'Observatori Senillosa, el Pont Vell, el Portal de la Gallarda i la Torre Carlina. En el desplegable apareix un text explicatiu de cada monument, acompanyat per un àudio i una fotografia actual. Si hi ha imatges d'arxiu històric, també es poden visualitzar, igual que els textos literaris que fan referència al lloc en qüestió. Finalment, en l'apartat de localització hi trobareu l'explicació de com arribar-hi. Cada espai s'ha dividit en categories com fortificacions, muralles, esglésies, estructures urbanes... En definitiva, més de 150 ubicacions senyalitzades, més de 400 ubicacions documentades i més de 1.000 fotografies.